L'única incidència registrada a l'inici de la jornada electoral ha estat que el llistat amb els noms de les persones estrangeres amb dret a votar ha arribat una hora tard als col·legis electorals, de manera que fins a les 10 del matí els estrangers no han pogut votar. Hem tingut fins i tot un incident amb una persona que és colombiana i a hores d'ara no l'hem trobat en la llista. D'entrada, el fet de que vagin amb llistes separades ja és una discriminació d'entrada. El que passa que, a més, hi ha hagut tota la qüestió que en aquestes eleccions els estrangers s'havien d'inscriure en un cens abans del 31 de desembre, el qual ha fet que moltes persones no hagin pogut fer-ho perquè és que fins i tot s'havien d'inscriure abans que estiguessin convocades les municipals. A primera hora hi havia més aviat poca gent al col·legi electoral de l'Ajuntament. Al Mil·lenari també hi havia poca gent a primera hora. Bueno, perquè és d'hora, jo crec que és un diumenge, demà és festa Cardedeu i poder la gent està fora i li costa venir, però bueno, a veure a última hora, a veure què tal. Justament en aquest col·legi hem visitat el Centre de Control de Dades. Desenes de funcionaris de l'Ajuntament estan mobilitzats avui per facilitar les votacions. Bueno, aquestes PDAs són unes PDAs que ens han facilitat el Ministeri. Llavors el que fem és enviar les dades. Llavors aquí, a partir d'aquí, ara només tenim, com si diguéssim, que tenim que anar passant fases, no? Tenim que anar donant estimació de vot i al final a l'escrutini enviem les dades i llavors això ja s'envia directament a un centre tecnològic allà a Madrid, que és on recolliran totes les dades i llavors per això és tan ràpid donar els resultats. Dues altres figures indispensables el dia de les eleccions són la dels interventors i apoderats de cada partit. Doncs hi ha dues figures que veureu que en els partits avui poden disposar, que són els interventors. Com diu la paraula, vol dir que poden intervenir quan hi hagi algun dubte, quan algú tingui que conèixer una mica com funciona la jornada electoral, i que els partits poden dir que, si, sobretot en el recompte, si hi ha algun dubtós o així, doncs no han d'influir, però sí que poden intervenir, o que si algú ha fet una cosa legal o així, es pot agafar. Nosaltres ja ens apoderem que els interventors normalment ja hi ha més d'una elecció que hi hem estat, i molt sovint els que estan a les taules és la primera vegada que els hi toca, i jo crec que ara avui dia que la democràcia aquí està més o menys bastant consolidada, podríem dir, és més que res ajudar a dubtes puntuals que hi pugui haver. A mig matí la Tèxtil Rassa ja s'anava animant pel que fa al nombre de votants. He votat per escollir un ajuntament jove i amb ganes, i que posi moltes estelades. Localment espero que se centrin en el poble, intentin fer les coses pel poble, independentment de la ideologia política, no? Al final, tu estàs en un poble i intentes que el poble vagi millor i solucionar les coses del poble. Sempre he votat. I avui vinc a votar. Ara, no sé què sortirà, això també t'ho dic. A Cardedeu no hi ha hagut polèmica per l'ús d'estelades, prohibides durant tota la jornada en espais públics i també entre els membres de les meses electorals. Hola. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia.